la carrica en que tú bebes, quisiera mañana yo ser. Demà és el dia del Pilar i avui tenim aquí a la Casa d'Aragó, doncs que podrem gaudir a la plaça de les Jotes, que és aquesta música popular, cant i ball, tan proper nostra perquè també forma part de la tradició catalana i no només de la tradició aragonesa. I gaudirem totalment avui aquesta nit aquí.